Fa més d'una setmana que el príncep d'Ulasis és al port d'Eivissa. Paga uns 20.000 euros al dia només d'amarrament. Fabricat a Dinamarca el 1984, va passar a la història com el megaiot més gran del segle XX. Compta amb una tripulació de 66 persones, un heliport a la proa i un sistema antimíssils. Aquest palau flotant de 147 metres d'eslora també s'ha vist fondejat en aigües de Sargamassa, a Santa Eulària del Riu. Ha visitat els ports més luxosos del Mediterrani. El príncep Abdul és conegut per gastar grans quantitats de diners durant les seves vacacions. Algunes botigues de l'illa han comprovat les seves excentricitats. En aquesta bomboneria va adquirir una gran quantitat de dolços per cobrir el cos nu d'una dona, però el seu propietari no vol dir davant la nostra càmera. També és conegut per deixar propines als establiments de fins a 80.000 euros. Molts comerços d'Eivissa són testimonis d'aquest turisme que en molts moments va més enllà del luxe durant la temporada turística, però no volen revelar els secrets dels seus clients més inaccessibles. Sí, tenemos, pero vaya, tratamos a los clientes con bastante privacidad, hemos hecho encargos bastante especiales, pero bueno, son cositas que no podemos comentar delante de, bueno, cámaras y demás. Sí, sí, muchas clientes que viene y conocido, no puede decir nada por la exclusividad. Botigues de roba, de llenceria o floristeries són alguns dels establiments visitats per aquest tipus de turistes més capritxosos. Alguns fins i tot fan signar als comerciants un contracte de privacitat per mantenir les seves compres a l'anonimat.